Però un dia, la tia Maria Teresa, l'abuela de la tia Tere, li diu: Pepe, a son pare, podries dir-los als castellanets que vingueren a passar un dia de Nadal, perquè l'abuela cuinava molt bé, no? Guisava molt bé, i diu, i l'abuela és agasacar, que diuen els abuelos, no? Agasacar a aquelles persones. I el tio Pepe diu: abuela, pues sí. Les escriu: oye, vacaros un día aquí bajo a la llosa. Bueno, diu que baixen, pare... No, el xic este ja s'havia casat, marit, muller, els huevos, els xiquets, diu, tots pa cavalls. Arriben al carrer Sant Roc, que diu que si la casa era xicoteta, la llar encara més xicotet. Diu, la casa és una miqueta més gran que els naps. Diu, però en mengen 10 o en mengen 20. Es posen allí a sopar, es posen a jopar, que diuen a la Ribera. Diu, i quan acaben de sopar, pues no n'hi havia tele ni res, pues tots vora la llar. Però, claro, la llar era molt xicotet i allí n'hi havia més gent que a la guerra. I la tia Maria Teresa estava patint, perquè és de Cuenca, i si és de Cuenca no, no de Guadalajara, és de Guadalajara. Res, que se'n va al cap. Diu, a mi em passa com aquell, diu, tio, aquests cuernos són de vostè, jo que si el tio porta tantes coses al cap, com que... Diu que estava patint perquè estaven gelant-se i no estaven allí. I la tia Maria Teresa diu que va començar: acuéstense, acuéstense. Es van gitar i en pau, ja està. Està mirant més seriós, mestre, mal abarracat. El de l'abrigo. Sabeu què diuen en Anna? De què te risses? Tenia moltes ganes de vidre, Toco. Recordem al tio Palero. Recordem al tio Palero. Cantamos la granaïna, la que es ballava en la plaça, i la festa es feia aixina, i la festa es feia aixina. Si no cambia